si diu en Joanet de la Serra diu. I què és Joanet de la Serra? En Joanet de la Serra serà cada un del grup. Per exemple, si jo en el grup és en Cristobal i en Patrick, jo seré en Joanet de la Serra. I diré, en Joanet de la Serra diu que voteu a la pata coixa. I tots han d'anar així, no? Seguiu votant. I després en Joanet no se poden aturar, Patrick, no se poden aturar. En Joanet de la Serra diu que a més voteu com en el camp. I han de votar la pata coja. En Joanet de la Serra diu que voteu, us pegueu tots en el cap i treveu la llengua. Tres desitjos màxim. O sigui, en Joanet de la Serra pot dir tres coses. Quan hagi dit tres coses, se canvia en Joanet de la Serra.